El projecte de les mil adaptacions és un projecte en el qual hem fet tots els alumnes de tercer en totes les promocions i consisteix en escriure una història per després muntar un llibre de lectura fàcil. El tema d'aquest any ha sigut la frase de roba estesa i amb cada roba d'un dibuix que nosaltres hem fet havíem d'explicar una història. Participem l'alumnat de tercer d'ESO del Bitàcola, al Centre Flor de Maig, que és un centre de diversitat funcional i no ONG Lectura Fàcil. A veure què valoro positivament. Bueno, jo crec que el que més em va agradar d'aquest projecte va ser aprendre a escriure en lectura fàcil per després poder anar a l'Institut Flor de Maig i poder explicar-los i llegir-los el nostre conte als alumnes d'aquest institut.